Ja veieu, estem aquí encantats de que a Sant Boi hi hagi un grup de joves com vosaltres disposats a canviar una mica el món. I que estem fent aquest itinerari que esteu fent vosaltres, però que el anem seguint i que amb molt d'interès, que és aquest itinerari que comença... On comencen els canvis? I això ho veu fer la primera sessió. On comencen els canvis? Amb un mateix, no? Perquè si no canvia, us creieu que canvia alguna cosa? I moltes vegades sembla que tots els canvis han de venir sempre de fora. I, home, si fessin, si tingués, si no sé què... I els canvis no venen mai de fora. Mai. Els canvis o comencen des de dintre o no són canvis reals. Aquest valor que tenim, el que fa que la convivència sigui aquest bé més preuat. I això ho hem de fer entre tots. Ho hem de fer entre tots. I jo crec que vosaltres no sou el futur, sou el present. Sou el present també, present i futur, però ho hem de fer amb la gent jove, amb la gent que creix, amb la gent que s'ho creu i amb la gent que comença a treballar aquests valors que són el fonament de la nostra convivència, que són el fonament d'aquesta societat que tenim. Per tant, nois i noies, moltíssimes gràcies per la feina que feu, moltíssimes gràcies per creure que canviar el món és possible, moltíssimes gràcies per creure, no ho deixem mai de creure, ni quan us feu grans, més grans, com vosaltres. No ens ho creiem encara, ens ho creiem. I jo crec que tota la vida hi hem treballat i seguirem treballant, perquè és veritat, tenim les possibilitats de canviar el món sempre i quan vulguem canviar una mica nosaltres mateixos. Per tant, molts ànims, endavant, i penseu sempre que canviar el món és possible i canviar Sant Boi també. Gràcies. I vosaltres, a més de ser joves, sou persones compromeses, ciutadans i ciutadanes disposades a servir a la comunitat, a col·laborar, a ajudar a que sigui possible un altre món. De manera que l'únic que queda és agrair-vos molt, molt sincerament, de tot cor, l'esforç que feu, la il·lusió que poseu en aquesta acció i desitjar-vos que tingueu molt d'èxit en aquesta lluita per canviar el món. Gràcies. Jo crec que el més important és que esteu treballant valors, la convivència, la cooperació, la solidaritat. I treballant aquests valors, jo crec que el que esteu aprenent, sobretot, és a dialogar. I dialogar és un bé magnífic, preciós, universal, i que s'aprèn, que s'aprèn. Jo penso que en el vostre aprenentatge dialogar en les relacions en el centre i dialogar en les relacions fora del centre, com deia el Lluís, creixem en ciutadans, en ciutadania. Vosaltres, ciutadans del futur, esteu aprenent a dialogar. Per mi, això és el més important. La dita diu, tal faràs, tal trobaràs, no? Si jo sóc assertiu, automàticament provoco que siguin assertius amb mi. Si jo sóc respectuós, automàticament ser respectuós amb mi. Per tant, utilitzem aquestes eines. Les tenim, les hem d'utilitzar. Feu cas d'un altre proverbi, aquest és un proverbi xinès, que diu, pot més la constància d'una gota que la força d'una onada. Així que jo, directament, us animo molt a fer la gota contínuament. Amb què? Amb totes aquestes coses que ja sabeu. L'empatia, l'assertivitat, el diàleg... No segueixo que ja us ho sabeu de memòria, no? I amb qui? Amb tothom. Amb els vostres amics, amb els vostres companys de classe, amb els profes, amb el pas. Seguim, vale? Amb la família, amb els veïns de l'escala, amb els amics de l'esplai. I tornem a obrir amb el senyor del quiosc, vale? Amb el cambrer del bar o amb la noia de la botiga de roba, no? Tota aquesta tasca que esteu fent dins de la xarxa de convivència és digna d'admirar. Jo des d'aquí us felicito, perquè esteu segurs, esteu seguríssims, que la vostra actuació no passa desapercebuda per ningú, no? Si no, mireu la quantitat de persones grans que hi ha per aquí, va? I el ressò que té la vostra actuació. Jo he tafanejat per la web de l'Ajuntament i us he vist allà, i he mirat la revista de l'Institut i us he vist allà. Per tant, les coses que feu, se sap que les feu, no esteu sols, esteu tranquils, no? Que la gente en los países del sur, cuando se producen los daños de los que les voy a hablar, no se quedan los brazos cruzados esperando que alguien les venga a ayudar. La gente se rebela, la gente pelea, la gente protesta, la gente lucha. Y eso forma parte también de la construcción de la convivencia, de una buena convivencia, que es lo que ellos piden, ¿no? Entre todos, y una buena convivencia
pero no solo entre seres humanos, una buena convivencia con nuestro entorno, con la naturaleza. Porque el ser humano no es algo absolutamente externo a la naturaleza. Nosotros estamos totalmente inscritos, nuestra vida, nuestras células, nuestro cuerpo, está totalmente inscrito dentro de un sistema mucho más mayor, que es la biosfera, que es este planeta Tierra en el cual estamos. Y ese planeta Tierra tiene límites, y esos límites son a los que estamos llegando con este ritmo de producción y consumo en el que estamos. Unos límites más evidentes que vemos es, por ejemplo, el cambio climático, que lo estamos sintiendo todos. Yo creo que tenemos que hacer las cosas juntos, y me ha gustado mucho lo que he escuchado esta mañana, porque he visto promover mucho el valor de la colectividad, la comunidad, la convivencia, el juntos, el estar juntas y juntos, ¿no? Esa idea de poder cambiar los valores. Tenim un curs de mediadors, on és una activitat extraescolar que es fa de 2:15 als divendres, de 2:15 a 2:15, dura unes 20 sessions. És un màxim de 15 alumnes i el que treballem és entendre els conflictes, diferents maneres d'afrontar els conflictes, el respecte a les persones i a nosaltres mateixos i com fer les sessions de mediació. En el mes de novembre, tots els divendres, de 2 a 2:15, ens trobem per fer cartells de publicitat de mediació. Aquests cartells posem els passadissos per donar a conèixer el servei de mediació del centre. Durant aquest mes, una de les tutories es dedica a fer la difusió del servei de mediació i del curs de formació de mediació. Quan hi ha un conflicte, els professors o els alumnes sol·liciten el servei de mediació. Els conflictes que ja solen ser baralles, discussions, rumors o males interpretacions. Que és un pas cap a una ciutat millor. I el que fem nosaltres al centre, com a mediadors, a l'escola, i difundir una mica. Veient la bona recepció que van tindre tot l'alumnat, doncs vam decidir fer-ho una mica més interactiu, fent una obra de teatre basada en la mediació i la forma de solucionar algun conflicte. Bé, aquesta obra la vaig escriure jo i tracta el segon àmbit més petit que es pot tenir a conflictes, que és amb els amics i la família. El que seria el cercle d'àmbits. Com a primer tenim els conflictes amb un mateix, amb el seu interior, després amb els amics o amb la família, després amb els companys, en el centre, la ciutat i per últim amb tot el món. Nosaltres fa 5 anys vam començar a fer la ser mediadors i un dels grans problemes que tenim és la divulgació de la mediació. Aleshores, cada any fem diferents projectes en els que volem divulgar el servei de mediació, els cursos de l'ESO, i cada vegada anem canviant fem diferents coses, i fem powerpoints o fem cartells publicitaris o vídeos, i aquest any hem fet un vídeo de la com si fos de la teletenda, i que això, divulgant el servei de mediació, i pels que venien nous a primer d'ESO, doncs perquè sapiguessin què era. Moltes gràcies. És la nostra proposta, la nostra sol, que és el nostre programa de ràdio. Aquí podem veure el dial 89.4. Els continguts del programa, doncs els diferents temes que tractem, que aquest programa durarà fins al juny i l'emitim cada 15 dies. Els nostres objectius és un altre cop donar veu als problemes que tenim avui en dia i fer veure que no només estem per donar problemes, sinó per intentar solucionar i per intentar ser una eina d'ajuda per a la resta, que ja que no té l'oportunitat de poder tenir doncs un espai per parlar, doncs nosaltres fer com una mena de referència per tal d'ajudar. El que volem és implicar-nos en la societat i intentar solucionar problemes que tenim avui dia per veure que no només els solucionen els més grans, sinó que nosaltres també tenim un paper molt important en aquesta societat. Aquí tenim doncs els següents programes que parlarem doncs del fòrum, que és el que doncs aquest dijous el gravarem i s'emet doncs dimecres que ve i dijous. Aleshores doncs, si ens heu vist allà esmorzant, doncs hem estat fent entrevistes i fent preguntes doncs perquè aquest serà el tema que tractarem més endavant. Des de l'Institut de Rafael Casanova es va proposar anar a unes jornades a Casas de Sant Juan
perquè ja no sabem ben bé què és la mediació i per explicar una mica que nosaltres portem molts anys fent mediació, què era la mediació. Els passos de la mediació. Primer és, normalment la proposen els tutors o els caps d'estudis quan hi ha un conflicte i veu que per no arribar a majors causes, una expulsió o un parte o qualsevol altra cosa, proposa una mediació. El màxim objectiu que tenim els mediadors és posar-ho al lloc de les altres persones i saber escoltar, perquè si no saben escoltar, les persones que tenim nosaltres no sentiran bé, perquè és com si a nosaltres ens preocupessin el que ens passa. Llavors nosaltres tenim la nostra disposició perquè ells se sentin arropats i que vegin que nosaltres estem aquí perquè els importa solucionar aquest problema. Aquest projecte consisteix en ajudar el nen que t'adjudica i l'ajuda de manera que t'interessa per les notes que treu, per si el pots ajudar. Tenies que participar amb el teu apadrinat i bueno, era buscar una sèrie de paraules que era amistat, autenticitat, autonomia, civisme i comprensió i compromís. Bé, els resultats són que les famílies estan conscienciades de que els seus fills estiguin protegits pels seus apadrinats, creen vincles ràpids amb els demés companys. I nosaltres tenim la responsabilitat de que ells no es fiquin en baralles, en disputes. Nosaltres hem fet una activitat d'aula en la qual hem explicat als alumnes de primer d'ESO què és la mediació i perquè la facin servir. Aquesta activitat l'hem fet només als alumnes de quart d'ESO, que solament el mediador. Vam fer una representació, bueno, com un conte, de la caputxeta vermella del lloc que anaven a mediació. Viatge a cooperació internacional i es tracta d'anar a ajudar, intentar portar un gra de sorra per canviar el món. Escollim les activitats que durem a terme a l'Escola València, que és on centrem els nostres esforços al Sàhara. Aquestes activitats són generalment activitats manuals i plàstiques i hem de decidir el material que portarem. Aleshores, una part també superimportant del projecte és la divulgació, per donar-nos a conèixer en altres llocs i no només al centre. Aquest any, per exemple, vam participar al Barrejant, que és una fira d'entitats que organitza l'Ajuntament. Una altra part del projecte, ja no tant de treballar, de cooperar, etc., és la part de la convivència. Nosaltres, quan vam arribar allà, ens vam dividir en grups de 3 o 4 i el que vam fer va ser estar amb les famílies. Nosaltres vivíem cadascuna amb una família, amb una jaima, dormien on dormien ells, menjaven el que menjaven ells, tot ho fèiem amb ells. Aleshores, clar, això el que ens va permetre és poder conèixer un altre punt de vista del conflicte, poder veure la seva visió, potser eren famílies que tenien part de la família a l'altra part del mur, que no sabien on estaven, i clar, això et fa conèixer el conflicte d'una manera molt més directa. Et donen tot el que ells no tenen, vull dir, t'ho donen tot, i llavors això fa que l'experiència sigui realment una experiència molt enriquidora. I a partir d'aquestes propostes que vosaltres presentareu a partir de l'abril, des de la Unitat de Cooperació, Solidaritat i Pau de l'Ajuntament, us volem dir que a la trobada que hi haurà a l'octubre, al Barrejant, dels quals l'Escola Llòria ha participat, es fa la trobada Pau Solidaritat, d'acord? On hi ha una fira d'entitats, i aquí us convidem a presentar les vostres possibles propostes per millorar aquest món, d'acord? Que les pugueu presentar a la resta de la ciutat. Com diu un proverbi africà, molta gent petita en molts llocs petits faran coses petites que canviaran el món.